L'hoquei Bigas va demostrar que segueix en fase ascendent i va sumar un valuós punt davant el Gijón en un partit vibrant i molt disputat que va acabar en empat a 3. Les de Chiqui Carmona van plantar cara a l'equip asturià, quart classificat i un dels millors equips de l'hoquei Lliga Femenina. Un partit disputat, han arrencat fortes elles, una mica de sort amb el segon gol, però bueno, el partit és llarg. Han cregut amb elles, han seguit treballant i al final han tingut la recompensa per sort. Des del principi ja es va veure que seria un partit vibrant i molt disputat, i és que els dos equips van sortir molt endollats. Van ser les ballesanes les primeres en crear ocasions de gol, però es van topar amb la portera, Carolina Correa. Seria, però, el conjunt asturià el primer en obrir la llauna, als 4 minuts de joc, amb un gol d'oportunisme de Sara González, que després d'enviar la bola al pal va enviar-la al fons de la xarxa. Les de Chiqui Carmona no van abaixar els braços i ho van seguir intentant i generant ocasions de gol. Tot i això, van ser les asturianes les que augmentarien l'avantatge amb un golaç de 10 des de 3 quarts de camp que va sorprendre la portera Klein. Les ballesanes no es van deixar intimidar i van seguir amb un joc molt dinàmic i lluitant amb molt coratge. El premi al bon joc bigatà va arribar a 6 minuts de la fi del primer temps, quan Sara Cristòfol es va desfer de la seva defensora i amb una jugada magistral va retallar distàncies. L'hoquei Bigas encara tindria temps d'empatar el maig, abans del descans, a 19 segons del final, amb un contraatac executat a la perfecció per Clàudia Argemí, que va posar el 2-2 a l'electrònic. A la represa, la igualtat i la intensitat van seguir sent la tònica del partit. La ballesana Klein va tenir molt protagonisme, amb diverses aturades, sobretot un penal que va evitar que les asturianes es posessin per davant. Les de Chiqui Carmona van saber aguantar tot el segon temps amb 9 faltes i a 10 minuts del final, Marta Borràs va posar el 3-2 al marcador, desviant un xut i enviant-lo al fons de la xarxa. L'alegria va durar ben poc i és que només 23 segons després, el Gijón va posar el definitiu empat a 3 al marcador. Molt bé, molt bé. Massa bé tot, o sigui, estan creixent molt ràpid. Personalment cada una està tirant endavant, això és molt important, i com a conjunt també. I la veritat és que sí, que estem assolint el que volem, que és millorar, i ja veurem on acabem. Un empat que situa el Bigas en la 6a posició amb 13 punts i a només 2 punts de la zona europea. La propera jornada les de Chiqui Carmona s'enfrontaran a l'Esfèric Terrassa, rival directe a la classificació, amb un punt menys que les bigatanes.